Fundada l'any 1996 de la mà del ginecòleg Josep Maria Carrera, fill il·lustre de Navarcles, Matres Mundi va néixer amb l'objectiu d'impulsar programes per millorar les condicions en què les dones d'alguns països africans, com ara Etiòpia i Ruanda, donen a llum a les seves criatures. Bé, la nostra ONG, la ONG que vaig fundar fa 28 anys, es dedica exclusivament a la salut, a millorar la salut materno-infantil. És l'única ONG d'Espanya que té com a únic objectiu aquest. Els altres fan de tot, nosaltres fem exclusivament això. I té unes característiques especials. Primera, és una associació humanitària aconfessional i apartidista, no està vinculat a cap cosa d'aquestes. I està fundada i constituïda per professionals de la salut, obstetres, ginecòlegs, comadrones, infermeres, neonatòlegs, pediatres, etc, etc. I finalment, és l'agència solidària de totes les societats científiques internacionals. O sigui, totes les societats internacionals tenen com a agència solidària nostre Matres Mundi. Entre els seus projectes hi ha la formació de persones i la creació d'equipaments als països d'origen, per tal de garantir la transferència de coneixement i l'impuls a projectes com ara dues cases maternals a Nemba i Ruli. Home, és un premi important perquè, a part de la personalitat de Pere Casaldàliga, que jo em vaig cartejar amb ell durant molt temps, és important, primera, per això, per la persona, segona, per la gent que l'ha rebut, que és molt important, i tercera, perquè és una forma de premiar una mica les nostres iniciatives en favor de la salut materno-infantil i de la gent més pobra de la Terra, com feia ell. L'ONG Matres Mundi recull el testimoni del projecte Fita d'inserció laboral de Càritas Manresa, guardonat l'any passat per la seva tasca a l'hora de donar formació a persones susceptibles de quedar excloses del mercat laboral i ajudar-les a trobar un lloc de feina. L'anunci del Premi Pere Casaldàliga d'enguany se suma al palmarès dels 6 Premis d'Honor anunciats prèviament pel festival. Unes mencions honorífiques que en aquesta 20a edició han recorregut el cineasta Bertran Bonello, la productora Isona Passola, el comunicador Àlex Gorina i els dos primers directors del CLAM, Valentí Oliveres i Serafí Vallecillos. Enguany, a més, el festival també ha premiat a títol pòstum l'històric influent director de fotografia Néstor Almendros, una de les icones del cinema del segle XX i amb arrels familiars a la Catalunya central.